ara una notícia d'última hora que ens porta a l'Escola Josep Pallach de Figueres. La Júlia i la Laura, les vostres tutores, ens han explicat que a tots vosaltres, els alumnes de sisè, us encanta l'Infocar. Doncs sapigueu que a nosaltres ens encanta que ens mireu i que comenteu les nostres notícies a l'aula. També volem aprofitar per desitjar-vos un gran final de curs i dir-vos que segur que a l'institut us ho passareu molt bé i que tot anirà molt bé. Molts ànims i un petó gegant de part de tot l'equip de l'Infocar. Aquí només em veieu a mi, però som moltíssims que us enviem un petó gegant. Que vagi molt bé. Hola, què tal, nens i nenes? Nens i nenes no, nois i noies, aquí l'Albert de l'Orquestra Diversiones, sense la indumentària vestit de carrer. Res, de Diversiones us volem donar una forta abraçada per de la Júlia i la Laura, les vostres professors, de tots els mestres i tutors del col·le, perquè comenceu una nova etapa i que esperem que vagi superbé. I res, una abraçada, ens veiem en algun concert i que us enyoraran molt, però que estan molt contents de que comenceu aquesta nova etapa a l'institut. Chao. Hola, soy Roberto Santiago, autor de Los futbolísimos y Los forasteros del tiempo, entre otros libros, y quiero mandaros un saludo muy especial a todos los alumnos y alumnas de la Escola Josep Pallach. De verdad, os deseo lo mejor de lo mejor en este paso que vais a dar ahora. Vais a cruzar la frontera al instituto. Os recomiendo que sigáis leyendo muchísimo. Ya sabéis que leer es aprender a pensar, y para que tengáis vuestras propias ideas y nadie os diga lo que debéis pensar, nada mejor que leer, leer y leer. De verdad, de corazón, os deseo lo mejor de lo mejor. Hope when you take that jump, you don't feel the fall. Hope when the water rises, you build a wall. Hope when the crowd screams out, you're screaming your name. Hope if everybody runs, you choose to stay. Hope that you fall in love and it hurts so bad. Hey, the only way you can know, you give it all you had. And I hope that you don't suffer, but take the pain. Hope when the moment comes, you'll say, I swear I lived. Hope that you spend your days, but they all add up. And when that sun goes down, hope you raise your cup. Oh, I wish that I could witness all your joy and all your pain, but until my moment comes, I'll say I did it all. I did it all. I owned every second that this world could give. I saw so many places, the things that I did. There was every... No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res.
crec històries inventades. De tu ja no em puc creure res. Posseïa info, tenia bones refes, no sabia per què, però s'ajuntaven les notis. El mercat està palmant i tu estàs holding. Tira la manta, pel·li de terror, no vulguis córrer la sort del traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'ha arribat a les mans un coti ben sencero que ha mogut tot el mercat. No te'l pots treure del cap, si vols aquest secret per tres l'hauràs de canviar. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades. Hola, nois i noies, s'apropa a final de curs i per vosaltres vol dir acabar una etapa i començar una de nova. Desitjo que tingueu un bon estiu i que quan comenceu la nova etapa us vagi molt i molt bé. Sigueu valents i ànims, endavant, sempre endavant. Una forta abraçada. Hola, bonics i boniques! Ja m'han dit que esteu a punt de començar una nova etapa, que us aneu cap a l'institut. De ben segur que podeu gaudir de moltes experiències i de boniques aventures. Disfruteu molt, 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 molt. Us desitjo moltíssima sort. Un petonarro! Hola, què tal? D'aquí poc temps ja fareu el salt cap a l'institut i espero i desitjo que us vagi super bé aquesta nova etapa. Molts i molts petons. Hola, ara em toca a mi dir-vos que tingueu moltíssima sort i que sobretot estudieu, porteu-vos bé i quan vulgueu podeu venir-nos a veure's aquí a l'Escola Josep Pallach, que sempre tindrem les portes obertes per vosaltres. Apa, disfruteu i sobretot estudieu i porteu-vos molt bé. Espero que tingueu molt bon record del Pallach, sapigueu que això és casa vostra i que podeu tornar sempre que vulgueu i que vagi molt bé per l'institut. Hola, exalumnes de cicle mitjà, com esteu? Ja esteu preparats i preparades? Desitjo que us vagi superbé aquesta nova etapa que entrareu. Ens veiem aviat. Bon estiu! Hola! Estic molt contenta d'estar avui amb vosaltres. I us volia dir que per mi sou especials perquè junts vam passar el confinament. I clar, això us fa únics. Us desitjo que tot us vagi molt bé, que tingueu molta sort, que aconseguiu els vostres objectius i que sigueu feliços. Una abraçada! Hola, alumnes de sisè. Espero que estigueu ben preparats per conquerir els nous reptes que us trobareu a l'ESO i des d'aquí us desitjo moltíssima sort. Espero que hàgiu gaudit molt d'aquesta etapa de primària. Ara en començareu una de nova molt xula, molt maca, i recordeu que sempre podeu tornar aquí al Pallach a fer-nos una visita. Que vagi molt, molt bé! Hello, my dear students. I will really miss you. It has been a pleasure being your teacher, and I wish you good luck in your new adventure at the high school. Goodbye. Yes. Estimats alumnes de sisè, de sisè A i de sisè B, aquí en Llucià i en Pere, us desitgem de tot cor que tingueu molta sort. I res, Figueres és petit, ens anirem veient pel carrer, sobretot eviteu això. Ens saludeu, saludeu-nos, Heu vist que he crescut, Som més alt que en Pere. Jo més petit. Res, que molta sort, que us vagi molt bé i molts petons.
Adeu! Hola, nois i noies de 6è. Heu acabat una etapa de 9 anys a l'escola de Josep Pallac, on heu trobat molts companys, heu après moltíssimes coses i ara comença una altra nova etapa a l'institut, on també seguireu aprenent moltes coses i on potser trobareu algun company de l'escola i també en fareu de nous. I què dir-vos que feu-vos una forta abraçada, un petó i moltíssima sort. Nois i noies, que vagi molt bé, que tingueu molta sort i a reveure. Hola, bonics i boniques. No res, us desitjo el millor del món en aquesta nova etapa que comenceu. Poseu-li moltíssimes ganes, poseu-li moltíssim esforç i n'estic segura que us en sortireu. No serà fàcil perquè, clar, és més difícil que la primària, però n'estic segura que anirà superbé i us envio una abraçada enorme, us envio moltíssimes forces i no res. Ha sigut un any, he après moltíssim amb vosaltres, m'heu ensenyat moltíssim i espero que us hagueu endut un bon record de mi i us envio molts besitos, ¿vale? Que vagi molt bé. Ei, nois i noies, ara ja acabeu la vostra etapa aquí a l'escola Josep Pallac. Espero que us endueu una motxilla plena de bons records i que el camí cap a secundària us vagi molt bé. Estic segura de que aconseguireu tot el que us proposeu, perquè així m'ho heu demostrat moltes vegades. Vinga, que vagi molt bé i fins aviat. Bé, ara ens toca a nosaltres dir-vos adeu. Hem arribat al final d'aquesta gran aventura. Només ens queda desitjar-vos molta sort I donar-vos les gràcies per aprendre junts. Somieu molt I voleu alt. Adeu!